estem parlant d'unes gairebé 60.000 imatges que van des de finals del segle XIX fins pràcticament l'any 2004, amb alguns buits cronològics. Comença aproximadament als anys 60 i durava fins als anys 85, que justament les persones el que fan és, diguéssim, per la seva professió i degut a, senzillament, als seus coneixements de fotografia, es dediquen, diguéssim, a fer tot consecutivament, anar a tots els incendis i a prendre imatges dels incendis. Els treballs han consistit bàsicament en descripció del fons, amb la col·laboració també doncs, del Ricard Cervantes, de l'equip de bombers, digitalització. I treballs de conservació preventiva, que bàsicament consisteix en col·locar els originals, ja siguin negatius, positius, amb fundes i material de conservació permanent. Quina ha estat l'evolució, diguéssim, de tot el cos, la història de tot el cos, quins elements s'utilitzaven, quins elements de seguretat també s'utilitzaven, fins en l'actualitat, quins elements també han servit per millorar el funcionament de bombers i com ha anat evolucionant el servei. La història de bombers, que aquelles persones que tinguin interès en saber-la, doncs és un fons que pot ajudar molt a entendre aquesta evolució. El fons fotogràfic de bombers és en principi de consulta pública amb algunes restriccions pel que fa a imatges d'alguns sinistres on, en concret, per característiques concretes de la imatge, doncs, hi ha problemes de protecció de dades o protecció d'imatge de caràcter personal.